M'enteixes. Voldria dir la veritat. M'estimo la veritat. Però ella no m'estima. Em diu que menteixo i sou vosaltres qui mentiu. Jo no menteixo mai. Ho sentiu mai. No penso deixar que surtis. Jo he sofert massa. No et deixaré pas sortir. No et faig llàstima. Tingues una mica de cor. Tu m'estimes. Si no m'estimessis, no tornaries a mi. I tanmateix tornes. Tard, però tornes. Això vol dir que sóc algú per tu. Que encara no s'ha acabat. Jura que encara no s'ha acabat! Veritat i mentida, totes dues empatades. Potser la mentida va guanyant, encara que jo no menteixi mai de la vida. He mentit? I tant. He mentit quan us deia que mentia. He mentit quan us deia que mentia o he mentit quan us deia que no ho feia. Un mentider, jo? En el fons, no sé res de res. Quin embolic. Sóc més aviat una mentida. Una mentida que diu sempre la veritat. Senyora? Ara, pensem només en la vida.